Jo crec que aquesta és una ciutat bàsicament cultural, patrimonial, creativa. La cultura és el factor d'atracció principal a la ciutat, que a més permet repetir. Nosaltres tenim una ciutat que és una mena de suma de ciutats. Si la gent s'hi pot perdre trobant ambients diferents, o sigui, és una ciutat variada, una ciutat que hi pots tornar 20 vegades, perquè cada vegada trobaràs coses diferents. Intentar fer les coses bé per mostrar la cuina del país a la gent que ve de fora és una obligació. La majoria de gent que ve a aquest hotel no ve per la localització, sinó per les pràctiques sostenibles que fem, que l'eficiència energètica, l'estalvi d'aigua i tot això ho valoren molt. Barcelona és una ciutat molt polièdrica i té moltes possibilitats per fer tot tipus de rodatges. Parlem de pel·lícules i sèries, però podríem parlar perfectament de videoclips o d'espots publicitaris, que de fet els spots acostuma a ser el que més rodatges acull a Barcelona. Un turista respectuós, amb ganes de conèixer l'entorn, però d'una manera sostenible, pot ajudar a que els pescadors es coneguin, es donin a conèixer més, que els pescadors puguin vendre els seus productes a un preu més just. Hauríem de lograr que el nostre visitant, quan arriba a Barcelona, vegi que Barcelona és una capital també del món del vi. Barcelona ha sigut el nucli central de la gran revolució culinària del segle XXI, basat en el recolzament científic i en altres tipus de recolzament artístic. La Barcelona oberta al mar ve dels Jocs Olímpics, quan hi havia aquells 12 vaixells que van fer d'hotels i després la recuperació de totes les platges. Com més barcos hi ha, més maco és el passeig en golondrina. Barcelona està rebent cada vegada més turisme familiar. Ja fa anys que està posicionada com a destinació de turisme familiar i jo penso que encara té recorregut per créixer. Per al moment, a més, en què es fa la Casa Vicens, és quasi un Gaudí, abans de Gaudí, i és l'avançada del modernisme. I, per tant, ens permet que puguem explicar molt bé, des de la Casa Vicens, com es va produir tot aquest fenomen que després ha saltat a quasi tots els carrers de Barcelona, de l'Eixample, i que li hem dit modernisme.